I atenció ara a aquestes imatges que vos volen mostrar. S'han captat a Menorca. És un funàmbul que practica Haitxa l'any entre els penya-segats de Cala Rafalet a Sant Lluís. Aquesta pràctica es fa a més altura i amb arnès de seguretat. És un exercici similar al de l'equilibrisme, però en lloc de caminar sobre un cable d'acer, ho fa sobre una corretja elàstica i sense pèndol ni cap altre accessori.